Bon dia. Avui és 17 de gener i és la festa de Sant Antoni Abat. Aquesta festa és tradicional en el nostre poble. Per què? Doncs perquè fa molts anys que la celebrem i és el patró dels animals de peu rodó i els traginers. Llavors, si us dic en què consisteix aquesta festa o el més important d'aquesta festa, segur que de seguida em direu: "Ostres, és veritat, ja me'n recordo." Doncs sabeu el que és més important? Els tres tombs. I què són els tres tombs? Doncs els tres tombs consisteix en que els cavalls i els carros donen tres voltes per dins el poble i sempre passen per davant de l'església on el mossèn els beneeix. Els animals, a les persones i els panets. Els panets, aquells panets de comit tan bons amb marmelada calentets, buah, són boníssims. Doncs aquesta és la festa de Sant Antoni Abat. Nosaltres, com que aquest any no la podrem celebrar a la plaça, ens ve de gust explicar-vos un parell de contes d'animals. I també us voldria explicar qui és aquest senyor, Sant Antoni Abat. Doncs Sant Antoni Abat és un senyor que va viure fa molts, molts, molts i molts anys, allà per l'any 567, a Egipte. I era un home molt savi, tan savi, que tots els reis del voltant anaven a consultar-li els seus problemes. Però a banda, Sant Antoni s'estimava molt els animals i sempre que en trobava un de ferit, el guaria. Tant és així que un dia es va trobar un porquet i el va curar. I el porquet estava tan content i tan agraït que va decidir seguir-lo fins al final dels seus dies. I aquesta és la història de Sant Antoni Abat. I ara, si em permeteu, us explicaré un parell de contes d'animals. El primer que hem escollit és el conte del gall Jacint. En Jacint era un gall jove i simpàtic. Li agradava llevar-se aviat, furgar a terra, cercant cucs, reunir-se amb els amics. Però el que més li agradava a en Jacint, sabeu què és? Cantar. Què fan els galls? Quiquiriquí! Quan? Al matí i al capvespre. Però en Jacint era diferent. En Jacint cantava sempre, a tota hora, en tot moment. El problema és que en Jacint cantava fatal, però molt malament, molt malament. Desafinava tant que semblava jo quan ballo, que també ho faig molt malament. Doncs el mateix. I els altres animals se l'estimaven molt, el Jacint, però no podien suportar. Cantava tan malament que els hi feien mal les orelles. I en Jacint no semblava adonar-se'n. Cantava a tota hora, a tot arreu, i els seus companys ja no sabien on amagar-se per deslliurar-se d'aquell martiri. Anessin on anessin, la seva veu desagradable els perseguia. Estaven tan tips, que un bon dia es van trobar en secret, sense que en Jacint ho sabés, per trobar una solució en aquell problema tan terrible. I sabeu què van decidir? Ho van decidir contra cor, eh? No els hi agradava la solució que van trobar, però era l'única que van saber trobar. I la solució, sabeu quina va ser? Una de molt dolenta. Tots es van posar d'acord, van agafar en Jacint i li van embenar el bec. El pobre Jacint ja no va poder cantar, estava molt trist. Però tots els animals havien aconseguit, finalment, una cosa: el silenci. No se sentia ni un crit, ni un murmuri, ni tan sols el vent deixava sentir-se. Era com si de sobte tot hagués emmudit. El sentiu, el silenci? A poc, el silenci s'apoderà de cada racó de la granja.
Els animals no van trigar a reconèixer que tant de silenci els resultava insuportable. Els uns i els altres es van començar a sentir-se tristos. Per culpa de la tristesa, les gallines van deixar de pondre ous, les vaques de donar llet i les ànegues, que eren xerraires fins a més no poder, també van deixar de parlar. Què va passar, doncs? Que els animals tampoc estaven contents i van dir: encara ho hem fet pitjor? Volíem posar una solució i mireu, encara hem empitjorat les coses. Hem de trobar un remei. I van començar a parlar i a discutir un altre cop i al final van tenir, aquest cop semblava que sí, una bona idea. La idea era que cridarien a la senyora Margarida, que era la professora més famosa, seriosa i responsable de totes les que hi havia per la contrada. La mestra s'hi presentà 2 dies més tard. Anava a sobre d'un carruatge amb 6 cavalls. I sabeu què? Portava un piano portàtil. La senyora Margarida era molt grossa, molt sàvia i molt simpàtica, sobretot molt simpàtica, i de seguida va veure quina era la situació. Quan va sentir en Jacint cantar, bueno, ho va tenir clar. Va dir: això costarà d'arreglar, eh? Difícil, però ella no es donava per vençuda tan fàcilment. I s'hi va esforçar. I van estar treballant amb en Jacint hores i hores i dies. Van fer moltes classes, fins que en Jacint va millorar moltíssim. Era evident que mai seria una estrella del rock, ni que gravaria un disc, però almenys ja no doloria les oïdes dels seus veïns i dels seus amics. De tota manera, l'astuta professora va parlar amb els animals i els hi va suggerir una segona solució, que si se'ls hi feia molt difícil d'escoltar el Jacint, sempre podien posar-se uns taps a les orelles. I a partir de llavors, tots van conviure tranquils. En Jacint continuava cantant a tota hora, a tot arreu, i tornava a ser feliç, el pobre. I els altres també, perquè quan s'afartaven de tantes escales, refilets i refilades, es posaven els taps i tan feliços. I conte contat, el conte s'ha acabat. I ara us vull parlar d'un altre animal. Us presento la vaca Margarida. La vaca Margarida vivia en una granja. I les seves millors amigues eren les gallines. Però la vaca Margarida estava trista, deprimida. No somreia. I les seves amigues li deien: cloc, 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 cloc. Però què et passa, Margarida? Ai, deia la Margarida tot sospirant. Diu: és que no em sento gens especial. Les meves companyes, les altres vaques, fan acrobàcies, van en bici, i jo d'això no en sé fer res. Diu: em trobo molt vulgar. Llavors, les gallines, que se l'estimaven molt, aquell vespre van estar tot el vespre cloc, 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 buscant una solució. I xerra, que xerra, que xerra, tota la nit, al final, van pensar un pla molt especial. Sabeu què va ser? Doncs, l'endemà al dematí es va sentir un crit que va esvolotar tota la granja. La Margarida que cridava: he post un ou, he post un ou, he post un ou! Tothom es va esverar i va anar a veure què havia passat. Les altres vaques no s'ho podien creure. No hi havia hagut mai cap vaca que hagués post un ou. El granger
Bo, el granger no s'ho va voler perdre i va començar a cridar: per tots els gripaus calbs, la Margarida ha posat un ou! Sabeu què va fer la grangera? El primer que va fer va ser agafar el telèfon, clic, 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 i va trucar al diari. I sabeu què va dir? Doncs, tenim una vaca, la Margarida, que posa un ou. Tothom va anar a veure la Margarida i el seu ou. Es van fer unes cues, bah, quilomètriques. Van venir la tele, els diaris, tothom. I el granger, davant de tanta multitud, estava amb la Margarida la mar de content i deia: estem molt orgullosos de la Margarida. Però qui no estava tan contenta, sabeu qui eren? Les vaques. Les altres vaques havien deixat de ser l'atenció de la granja, que fins a llavors eren les nenes mimades. I van començar a remugar. Ara, anar en bicicleta i fer acrobàcies sembla un joc d'infants. Alguna cosa no rutlla. No. Les vaques no ponen ous. Les gallines ponen ous. Aquí hi ha alguna cosa que no fa bona olor. I les vaques van marxar i van anar a parlar amb la Margarida. I li van dir: no ens empassem que hagis post un ou. Estem convençudes que això és un truc, que és obra de les teves amigues les gallines. La Margarida va agafar l'ou i es va espantar, i les gallines, que eren molt llestes i molt valentes, es van posar davant de les vaques i van dir: clac, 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 demostreu si sou capaces. I sabeu què van fer? Tothom es va quedar esperant a veure què passava amb l'ou. La Margarida el covava dia i nit. Tota l'estona anava amb l'ou a sobre, però no passava res. L'ou continuava allà, fins que de sobte, un matí, es va sentir un sorollet. Ai! L'ou es va començar a bellugar. Es va començar a escardar. I finalment es va obrir. I de dins a l'ou en va saltar un farcellet de plomes marró. I les vaques, ha, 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 les vaques en aquell moment ho van tenir molt clar i van dir: veieu? Era un truc, és un pollet. La Margarida se'l mirava amb els ulls encantats perquè era el seu pollet. I llavors el pollet es va mirar la Margarida, va obrir el bec, i amb tota la seva força de pollet petit, sabeu què va fer? Era un pollet vaca. La Margarida el va agafar amb tota la seva força del seu cor, el va abraçar, el va estrènyer, li va somriure i li va dir: et diràs Mariona. I el conte comptat de la Margarida i la Mariona ja està acabat. Moltes gràcies i feliç Sant Antoni.